Bé, avui som aquí per fer la conferència inaugural d'aquest curs. Abans de fer tota la presentació del títol, del conferenciant, etc., voldria dir que a la societat és bo estar pendent de totes les novetats. I a mi em va semblar que el tema i l'èxit que vaig saber que havia tingut la recerca del Josep Maria, el Marc i... Espereu-vos, que l'últim nom em costa de recordar-me. L'Edgar havia tingut una repercussió important. I, per tant, vaig considerar que aquest era un tema prou rellevant per posar-lo com a conferència inaugural. Vaig demanar als autors, al Marc i al Josep Maria Paredes, que acceptessin fer aquesta conferència i, afortunadament, ho van fer. I aquí els tenim. El títol de la conferència... és prou explícit. És explosions extremament, sí, això és correcció del català, diguéssim, és la paraula correcta, sembla ser, extremament energètiques a l'univers. Aquesta recerca està basada en els estudis que es van fer a través dels observatoris màgics de l'illa de la Palma i està basat en explosions nuclears d'una estrella vampir. És prou suggerent això de l'estrella vampir. Evidentment, el Josep Maria ens ho explicarà molt millor que el que jo puc haver explicat. El desenvolupament científic i tecnològic al llarg del segle passat i de l'actual ha permès observar l'univers en tot l'espectre electromagnètic, des d'ones de ràdio fins a raigs gamma més energètics, en particular els raigs gamma de molt alta energia, que són la darrera finestra explorada de l'espectre electromagnètic. Han permès caracteritzar la física de fenòmens extremament, em costa encara, ja l'aprendré, aquesta paraula de català, ja l'aprendré també, extremament energètics. Això ha possibilitat fer grans descobriments de l'univers on vivim, alguns d'emissió de raig gamma de molt alta energia, detectats recentment d'una nova recurrent a la nostra galàxia. En aquesta conferència es farà una introducció dels processos astrofísics que tenen lloc en aquests tipus d'objectes i s'explicaran els resultats més rellevants i el seu impacte en la comprensió teòrica que tenim fins a aquest moment de l'univers. El Josep Maria Paredes està ple de mèrits importants. És catedràtic d'astrofísica, astronomia i astrofísica a la Universitat de Barcelona, on dirigeix un grup d'astrofísica d'altes energies centrat en l'estudi multiespectral de les zones de ràdio als raigs gamma. També és professor o investigador de l'Institut de Ciències del Cosmos. Es va doctorar a la Universitat de Barcelona el 1987, ha treballat amb radioestels, va ser guardonat amb el Premi Extraordinari de Doctorat l'any 2000, va rebre el Premi Ciutat de Barcelona també l'any 2000 de la investigació científica en reconeixement a la descoberta del primer microquàsar emissor de raig gamma d'alta energia. També va ser distingit com a membre corresponent de la recerca a CONICET d'Argentina i posteriorment va rebre el Premi ICREA Acadèmia 2010. Ha estat secretari, és a dir, que no ha defugit les tasques administratives també, és a dir, compaginat amb la recerca, de tal manera que ha estat secretari del 90 al 93 i vicedegà del 93 al 96 de la Facultat de Física de la UB. Actualment és director del Departament de Física Quàntica i Astrofísica d'aquesta universitat. Ha estat director científic de l'Institut de Ciències del Cosmos de la UB. També ha estat investigador principal del projecte guardonat amb la distinció d'excel·lència Maria de Maeztu, concedida el 2015. És membre col·laborador del Collaboration Board del Telescopi Màgic, major situat a l'illa de la Palma.
Ha publicat 340 articles en revistes internacionals arbitrades amb més de 18.000 cites i amb un índex H de 73. Ha dirigit 11 tesis doctorals. Els seus treballs més rellevants cal destacar el descobriment l'any 2000 d'un sistema binari de raigs X amb jet relativista i emissió persistent de raig gamma, que mostrava l'existència d'un nou tipus de fonts galàctiques emissores de raig gamma. L'any 2006 va participar de manera destacada en el descobriment de l'emissió de raig gamma de molt alta energia variable del sistema binari de raigs X LS i M61303 mitjançant el telescopi MAGIC. Màgic, a veure, no és que faci referència a la màgia, sinó que màgic és, a veure si me'n recordo exactament, màgic. Hi ha transparència que ja sortirà. Ah, molt bé, sortirà aquí. Molt bé, sortirà. No fa referència a la màgia, sinó fa referència a les inicials corresponents. I dono la paraula al Josep Maria perquè la seva experiència en el tema que explicarà, evidentment ben demostrada, ens farà una conferència excel·lent, no ho dubteu. Bé, moltes gràcies, Àngels, per les teves paraules i moltes gràcies també a la Societat Catalana de Física per haver-me convidat a fer aquesta xerrada, que per mi és, em dona molta satisfacció per lo que és i representa aquesta institució. Bé, el tema de la conferència d'avui és això, explosions extremament energètiques a l'univers. N'hi ha moltes, clar, jo només parlaré de les que ha hagut descobriments més recents i diem que no parlaré ni del Big Bang ni d'altres inicis que no és realment una explosió, però bé, el vocabulari popular és com una gran explosió. Llavors em centraré en les que són descobriments més moderns i abans miraré de fer una introducció de perquè sap com s'ha arribat aquí i com s'ha anat traient. És a dir, de la humanitat, des de sempre, mirant al cel, a ull nu, això és una fotografia feta sense augments, per un fotògraf, un astrònom professional que es dedica a fer fotografies aquestes molt xules, i amb un cel esplèndid, és això el que és a simple vista, vull dir que aquí no hi ha cap ampliació ni cap cosa rara, i això també qualsevol humà, històricament, amb un cel fosc, ha pogut veure també aquest cel tan maco. Això en aquest cas correspon a l'hemisferi sud. Podem veure la Via Làctea, tot aquesta d'això, veiem tota aquesta mena de núvols, que això són núvols moleculars d'hidrogen i de pols, que ens tapen la llum de les estrelles que hi ha al darrere. I després aquí també podem veure, per exemple, els núvols de Magallanes, el núvol gran i el núvol petit. Es diuen de Magallanes perquè quan va fer el recorregut al món, l'havia vist tothom abans que ell, evidentment, tots els que viuen allà ho veien, perquè es va sempre vist. El que va donar a conèixer que Occident va ser Magallanes i aquí ja té el nom dels núvols de Magallanes. També podem veure un cometa. Per tant, simplement mirant aquí al cel, certes temporades veiem que hi ha fenòmens variables, per exemple, apareixen o desapareixen cometes. Podem veure que hi ha estrelles que a vegades brillen més i altres que, i la mateixa estrella a vegades brilla menys, per tant, hi ha una variabilitat. I tot això podem aprendre simplement amb l'ull nu. I també veiem amb l'ull nu tota aquesta mena de núvols que estan aquí. Si ens fixem en alguns d'aquests núvols, ja això és una imatge presa no des de la Terra, sinó amb el telescopi espacial Hubble, i d'una zona del cel, en concret de la regió de l'Àguila. I aleshores es veuen aquests núvols, que són núvols moleculars d'hidrogen i també tenen pols, i al darrere alguns també es veuen, és a dir, com, això, no sé si enfocar-ho aquí millor, es veuen com a il·luminats, és a dir, que en aquests núvols s'estan formant estrelles. De fet, les estrelles se formen a partir de núvols que es van contraient per l'acció gravitatòria. I diem, clar, no tenen cap fre aquesta contracció. Ara arriba un moment en què al contraure's, la part interna, la part més interna del núvol, va augmentant de temperatura, i quan aquesta temperatura arriba a uns 10 milions de graus, es poden començar reaccions nuclears. La reacció nuclear més bàsica, més elemental, és un protó, interacció amb un protó, de nom deuteri, i a partir d'aquí, s'allibera energia, i aquesta energia, tota aquesta energia alliberada, aquest plasma calent,
diem, serveix d'oposició a l'acció de contracció del núvol gravitatori. Per tant, s'arriba a un equilibri entre l'acció gravitatòria que fa que el núvol estigui comprimint-se i l'oposició que causa el plasma d'alta energia produït per les reaccions nuclears. Per tant, en el moment que passa això, hi ha un equilibri, i aquest equilibri, diem que tenim una estrella, que ha escut una estrella, i aquest equilibri pot durar moltíssims anys. És a dir, una vegada tenim que l'estrella s'ha format aquí a partir d'aquest núvol que ha començat ja a cremar hidrogen al centre, es forma una estrella. Aleshores, l'evolució d'aquesta estrella dependrà una mica de la seva massa. En general, sigui de massa alta, és a dir, de massa alta o sigui de massa baixa pensem la massa del Sol, una massa solar i tal. Aleshores, evolucionen, és a dir, van fent reaccions nuclears, es passen la major part de la vida, totes les estrelles en el que es coneix la seqüència principal, és a dir, el Sol, per exemple, porta 5.000 milions d'anys, ja a la seqüència principal, li queden 5.000 milions d'anys per a inflar-se com una gegant vermella, perdre les capes externes i la part central de l'estrella queda en el que es coneix com una nana blanca. O sigui que al final el Sol perdrà les capes externes, convertirà ja en vermella, perdrà les capes externes, quedarà a la part interna, que serà el que diem una nana blanca, en anglès una white dwarf, i que la mida és una mida com la Terra, 6.000 quilòmetres, el radi. D'acord? Si una estrella és més massiva, diem-hi, evolucionarà molt més ràpid, estarà també, òbviament, a la seqüència principal la major part del temps, però evolucionarà més ràpid, es convertirà també en un gegant com abans, però molt més gran, i explotarà com una supernova. A l'explotar com una supernova, dependrà de la massa que tingui l'estrella abans de l'explosió, el nucli, el que quedi al nucli, serà una estrella de neutrons o un forat negre. Llavors això ho determinarà la massa que té al moment de l'explosió. Llavors nosaltres, d'aquí, d'aquest cas, és, més endavant, parlarem de nanes blanques i parlarem de forats negres. I tots dos venen d'això. L'origen sempre és un núvol molecular que va contraient-se fins que ens plot. Bé, les estrelles ja sabem tots que brillen, les veiem, i el que veiem és la superfície de l'estrella i la radiació que veiem ve de la superfície de l'estrella. La superfície de l'estrella té una temperatura que, per exemple, el Sol és uns 6.000 graus Kelvin. El Sol té uns 6.000 graus Kelvin. Aleshores, el Sol, diem-hi, si no tenim en compte certes pertorbacions i efectes no tèrmics, etc., una certa activitat, quan està tranquil·let, es comporta, és una molt bona aproximació, un cos negre. I si és un cos negre, segueix la llei de Planck. Per tant, amb una temperatura ja podem definir quina és l'emissió que ens dona la llei de Planck. Simplement amb la temperatura ja sabem quina emissió emetrà aquest objecte. Quan la temperatura és més gran, hi ha estrelles de temperatura més gran, que si emetres amb el Sol, el pic de l'emissió el tenim aquí en aquesta banda, doncs, temperatures més grans, el pic de l'emissió per la llei de Planck es va despassant cap a l'esquerra. En aquest cas, sent la longitud d'una. D'acord? Aleshores, en aquests casos, que és el que diem emissió tèrmica, l'energia de les partícules que donen lloc després a la radiació es pot caracteritzar amb la temperatura. Aleshores, amb la temperatura ja sabem quan emetrà, etc. Clar, si nosaltres ara aquí mostrem aquí a la dreta, diem-ne l'espectre electromagnètic, és a dir, en abscissa tenim la longitud d'ona i en les ordenades tenim la brillantor, i posem, escrivim la llei de Planck per diverses temperatures, tenim, com hem dit abans, en el cas del Sol, té 6.000 Kelvin, no? Per tant, el pic el té a la banda del visible, que és el que nosaltres veiem, el nostre detector als ulls és el que tenim. Ara bé, si anem a temperatures més elevades, per exemple, 1 milió de Kelvins, evidentment el pic no està en la banda visible, sinó que el pic de l'emissió, la major part de l'emissió, està en aquesta banda que correspon ja als raig X. Si anem a temperatures més grans, 10.000 milions de Kelvins, 100.000 milions de Kelvins, 1.000 milions de Kelvins, la temperatura se'n va ja a longituds d'ona que correspondrien, que aquí inclús hauria de continuar cap aquí, el raig gamma. Per tant, nosaltres, per explicar el raig
X2, per exemple, i el raig gamma, que estarien encara més cap a l'esquerra, no podem explicar-ho, diguem-ne, igual que podem explicar amb la llei de Planck. És a dir, per què? Perquè necessitarien tenir cossos físics que tinguessin temperatures, per exemple, de 1.000 milions de graus Kelvin. Això no existeix. Per tant, si nosaltres detectem raig gamma, sabem que no pot ser raig gamma produïts per la llei de Planck per un cos negre. Hi ha d'haver altres mecanismes. No? Aleshores, és aquí on entrem a veure què ens diu la natura i què podem fer. És a dir, nosaltres, diem-ne, en el que es coneix com fenòmens geotèrmics, aquí no podem parlar d'una temperatura. És a dir, les partícules que originen l'emissió no tenen una temperatura promig, sinó que tenen una distribució de temperatures que segueix una llei de potència. D'acord? Aleshores, aquesta distribució és una distribució no tèrmica, és a dir, no és una distribució maxwelliana, com en el cas del cos negre, sinó és una distribució en llei de potència és no tèrmica. De manera que, ara explicaré aquesta gràfica que és, però si aquí tenim, per exemple, un flux de partícules, no? El nombre de partícules que ens arriben per unitat de superfície, per unitat d'angle sòlid, per unitat de segon i per unitat d'energia o de freqüència, i aquí tenim en abscisa l'energia de les partícules, l'abscisa, veiem que segueixen una llei perfectament, una llei de potència, amb petites variacions, però una llei de potència. Aleshores, aquestes partícules d'aquí, és a dir, emeten, tenen una energia, per exemple, de l'ordre de 10 a la 20 electronvolts, que és una barbaritat. 10 a la 20 electronvolts. Penseu en el CERN, l'experiment màxim que s'ha fet en el Large Hadron Collider, aquest que van trobar el bosó de Higgs, fent xocar dues partícules amb una energia de 10 a la 7 electronvolts. 10 a la 7. I aquí estem parlant de partícules que són 10 a la 20 que tenen l'energia. És a dir, aquí a la Terra, és a dir, de manera natural no les tenim ni artificial. Bé, aleshores totes aquestes partícules, és a dir, aquestes n'hi ha poques, però emeten molta, molta energia. Aquestes aquí tenen menys energia, però en tenim moltes. En tenim moltes. Aleshores, cadascuna emetrà d'acord amb l'energia que té. I per tant, necessitem, és el que es diu, els fenòmens geotèrmics. Aquest exemple que tenim aquí, això és un exemple real de lo que es coneix com els raigs còsmics. Si els raigs còsmics són partícules que arriben des de l'espai exterior, des de l'espai, són partícules carregades, protons, electrons, etc., amb energies relativistes. Afortunadament, l'atmosfera ens protegeix d'això, i quan arriben a l'atmosfera, interaccionar amb la matèria, produeixen diverses cascades electromagnètiques, i aquí a la Terra ens arriben el resultat d'aquestes cascades electromagnètiques, d'acord? Aleshores, el que s'observa és això, la distribució d'energia d'aquestes partícules, que en tenim molt poquetes, és a dir, una partícula per quilòmetre quadrat i per any que tingui una energia de 10 a la 19, 10 a la 20. Que tingui una energia de 10 a la 15, doncs en tenim una partícula per metre quadrat i per any. Aquí recordeu que és quilòmetre quadrat i aquí és metre quadrat. I els que tenen més, passa com els rics pobres. El que tenen menys energia, els que són més pobres energèticament, en tenim moltes. I aquesta és una partícula per metre quadrat i per segon. Per tant, ara ens estan travessant el nostre cos partícules, si no directes, d'aquesta pluja de partícules, d'aquesta cascada, ens estan travessant partícules, milers de partícules durant l'hora que estarem aquí. D'acord? Això són els raigs còsmics. Aquestes partícules que estan accelerades, que tenen una velocitat relativista molt alta, clar, si tenim una partícula carregada i està accelerada, l'electrodinàmica ens diu que aquesta partícula emet radiació. Aleshores, aquestes partícules es mouen per l'espai, a l'espai i al camp magnètic, el camp magnètic intergalàctic, el camp magnètic de la galàxia, els camps magnètics de les estrelles i en camps magnètics de diferent intensitat. Per tant, aquestes partícules, quan passen per aquests camps magnètics, diem-ne, es poden accelerar i aleshores una partícula d'aquestes accelerada emet radiació i en aquest cas parlem de radiació sincrotró. També pot passar que aquestes partícules, aquests electrons relativistes, que per exemple els raigs còsmics n'hi ha, diem-ne, poden interactuar amb fotons.
Això ho tindrà molt fàcil, aquests electrons, perquè l'espai està ple de radiació dels fotons, de la radiació de fons del Big Bang, queda el remanent que correspon a una temperatura de 2,7 graus Kelvin. Tenim fotons corresponents a aquesta energia. Aleshores, aquests fotons estan per tot arreu. Per tant, qualsevol electró que es propagui pot interaccionar. L'altra cosa és en quina secció ficaràs, quanta distància necessitarà per a tenir algunes interaccions, etc. Però, en principi, interaccionaran. Aleshores, sigui així o en camps magnètics a la galàxia, en camps magnètics terrestres, aquests electrons poden interaccionar amb fotons i donar, per exemple, ràgics. Això ho podem resumir aquí amb un d'això. Tenim un electró relativista que està en un camp magnètic. Aquest electró relativista en el camp magnètic pot donar radiació sincrotró que pot ser ràgics. I a la vegada, aquest electró pot interaccionar amb la radiació còsmica de fons i, per compte invers, donar un raig gamma. També hi ha una altra manera d'obtenir raig gamma, raig X i raig gamma, que és el que es coneix com processos electrònics. En aquest cas és quan un protó relativista interacciona amb matèria, amb un altre protó. Si interacciona amb matèria, aleshores pot produir això, els pions neutres i els pions carregats, i el pió neutre, diguem-ne, es fa en dos fotons de raig gamma. Cada raig gamma d'aquest tindrà la meitat de l'energia del pió aquest. Si són pions carregats, és a dir, donen muons carregats i neutrins, i els muons carregats són electrons i positrons i altres tipus de neutrins. Per tant, diguem-ne, tindre partícules relativistes, podem tindre radiació sincrotró que ens arriba al raig X, podem tindre, per efecte compte invers, raig gamma, i podem tindre en processos electrònics també raig gamma. Aleshores, aquí es mostra un exemple, això és una composició, és a dir, hi ha la imatge òptica, que això és una galàxia, això són altres galàxies, és una imatge profunda de la NASA, del que es coneix com la Hercules A, i superposat, així en color rosa, hi ha una imatge obtinguda a la banda ràdio. És a dir, nosaltres quan mirem això amb el telescopi, el que veiem és això, les taques aquestes, els colors, aquestes galàxies. Aquesta estructura grandiosa que hi ha aquí no la veiem, la veiem només a la banda ràdio. I això està produïda per electrons relativistes que han sortit, aquí hi haurà un forat negre supermassiu, aquests electrons relativistes han estat ejectats, aquesta mena de jets, d'ulls, i amb el camp magnètic radien sincrotró. Per tant, això d'aquí és radiació sincrotró, no tèrmica. I l'altre és el clàssic de tota la vida, emissió tèrmica, digut perquè aquests cossos tenen una temperatura. Aleshores, la imatge ràdio està feta amb els telescopis del BLA, Very Large Array, als Estats Units, i això està fet en qualsevol telescopi òptic ja una mica potent, com pot ser els que hi ha a les Illes Canàries. Ara bé, si nosaltres volem observar els raigs X i el raig gamma, no podem fer-ho a la Terra. A la Terra, des d'aquí a la superfície, només podem observar la banda òptica i la banda ràdio. I una miqueta, si tu vols, de l'infraroig i una miqueta d'ultraviolet si vas dalt d'una muntanya. Però bàsicament, el ràdio i l'òptic. Per observar raigs X i raig gamma, afortunadament, no els podem observar de la Terra, perquè si poguéssim observar la Terra no estaríem aquí. És a dir, l'atmosfera es protegeix. És a dir, quan fem una radiografia, un raigs X ben bé es preocupen de ficar-se una bata amb plom i d'allò absorbent que era d'allò perquè, clar, afecta la nostra salut. Per tant, no sé quin altre tipus de vida podria haver, però nosaltres no estaríem com estem ara. Aleshores, per observar raigs X o raig gamma, necessitem anar a l'espai. Això és un exemple de dir, bé, si volem en ràdio, això observem des de la Terra, en ràdio des de la Terra, en infraroig podem anar una mica ja a una certa altura amb avions ja equipats amb això, o en satèl·lits, en la banda visible observem des de la Terra, però hi ha l'ultraviolat, el raig X i el raig gamma hem d'anar a l'espai. Però, si us fixeu, aquí hi ha una cosa que diem, això què fa aquí? Això no és un telescopi de ràdio, és a dir, no és una antena de ràdio. Les antenes de ràdio estan aquí, això és l'antena de ràdio. Això és el que es coneix un telescopi Cherenkov, ara després en parlarem. I això el que capta és llum òptica. Per això està a la Terra. Ara, aquesta llum òptica, el seu origen seran els fotons de raig gamma més energètics que hi ha. Els fotons de raig gamma, els més energètics que hi ha, de l'ordre del teraelectronvolt, 10 a la 12 electronvolts, aquests produiran una cascada i el resultat d'això hi haurà un flash de llum
que és el que detectarem en aquest telescopi a la banda òptica. D'acord? I això es permetrà estudiar el raig gamma de molt alta energia, però no directament. Bé, aquí... aquí. Sí, aquí hi ha simplement això. Quan estem a l'espai, no? És a dir, quan estem a l'espai, per exemple, l'integral, que encara és l'Agència Espacial Europea, que encara està treballant ara, i treballar d'alta energia, ja de l'ordre dels gigaelectronvolts, i a Fermilab, que encara està treballant ara, que és de la NASA, i amb molt alta energia, que ja són més de 50 gigaelectronvolts, i te'n vas al teraelectronvolt, GES, Magic, Veritas i altres. Bé, els raig gamma observat des de l'espai, observats bàsicament per satèl·lit Fermi, que és de la NASA, que encara està treballant, ja, vull dir, encara va portant dades, és fantàstic aquest satèl·lit, perquè va escanejant el cel constantment i les dades són públiques. I aleshores això seria una imatge, per exemple, de les dades obtingudes per Fermi, aquí en coordenades galàctiques, per tant, això, algú que veies a la nostra galàxia des de fora, doncs veuria això, això és la Via Làctea. Aleshores, hi ha una emissió difusa, clar, hi ha una emissió difusa, perquè aquí tenim gasos, núvols moleculars, gasos, material, i això són objectes, amb el material amb el qual els raigs còsmics xoquen i produeixen raig gamma. Com no són d'un objecte concret, sinó que és com a gas difús, material difús, clar, no és un objecte, és una emissió difusa. Ara bé, també hi ha emissió associada a objectes, tant al pla galàctic, que són els de la galàxia, com tots aquests puntets, que serien bàsicament fonts extragalàctiques, galàxies, quàsars, blàsars, etc. Quins tipus d'objectes s'observen? Es detecta? La major part són nuclis actius de galàxies, el 55%. Són fonts que estan, són per exemple totes aquestes de per aquí. Després també hi ha objectes de la nostra galàxia, és a dir, binàries, supernova, pulsars, i després hi ha una bona part, que és aquesta part vermella, que no es coneix. És a dir, sabem que venen d'aquella zona del cel, però en aquella zona del cel, a la millor el camp en què ens dona informació al satèl·lit és, per exemple, de mig grau. I en mig grau tens centenars d'objectes que poden ser la contrapartida. Aleshores, en molts casos d'aquests, i bàsicament quan estan en el pla galàctic, que hi ha molta difusió, hi ha molta confusió, doncs aquests objectes no li podem associar a la paternitat, que és el que t'ha produït aquesta emissió. De moment ja portem més de 3.000 fonts detectades, i aquí ara veurem ara per què amb això no tenim prou. És a dir, la idea és que el satèl·lit portarà el detector, i quan arriba un raig gamma, aquest raig gamma crea un parell electró-positró i després el calorímetre recull l'energia d'aquest electró-positró i a partir d'aquí se dedueix quina és l'energia del fotogamma i de quina direcció. Clar, si ara tenim un fotogamma que és 100 vegades més energètic que aquest, el que pot passar és que aquest fotogamma passi tot això i el detector ni se n'entén. Perquè se n'enteri necessitaríem tindre, doncs, com aquest detector, doncs, no sé, una pila, no sé, 50, 100, i això és inviable en el satèl·lit, és inviable. És a dir, que això no hi ha manera, de moment, de detectar-los directament fora. Aleshores, per fer això, és la zona que entrem ja a la part de raig gamma de molt alta energia, no? De molt alta energia. En aquest cas, què passa? Tenim un raig gamma que incideix, pot vindre d'una resta supernova, per exemple, arriba a la nostra atmosfera, aleshores es crea una cascada electrònica de partícules i aquestes partícules, i després ho tornarà a incidir, viatgen més ràpid que la velocitat de la llum en aquest medi. La velocitat de la llum en el buit no es pot superar, almenys no s'ha superat mai fins ara en totes les proves, per tant la relativitat especial funciona perfectament. Però en el medi, la velocitat de la llum es propaga a una velocitat inferior de l'estàndard, de la que coneixem, de la fe. Per tant, es pot donar el cas de que en un medi, d'acord amb l'índex de refracció que tingui, una partícula, si és molt energètica, viatja més ràpid que la velocitat de la llum en el medi. Quan això passa, es dona un fenomen que es coneix com la radiació de Cherenkov. Es fa un flash d'energia, un flash que és en la banda del visible, la llum blava,
I és aquest flash de llum blava el que captem en aquests telescopis que, de fet, són grans miralls col·lectors de llum. D'acord? Aleshores, és això. És a dir, nosaltres, és a dir, a l'espai no ho podem detectar, primer, perquè són tan energètics que travessen els detectors, i segon, clar, ja hem vist que les partícules més energètiques, les partícules més energètiques, recordeu la llei de potència, les més energètiques són les que també donen radiació més energètica, d'acord? I d'aquestes hem vist que n'hi havia una per quilòmetre quadrat i per any. Per tant, n'hi ha molt poquetes. Aleshores, clar, per a captar-les necessitaries aleshores posar al detector a l'espai també una gran superfície. I això és inviable. Per tant, la manera de fer-ho és des de la superfície terrestre i detectant la radiació Cherenkov. És a dir, un raig gamma impacta a l'atmosfera, produeix una pluja de partícules, ho veurem una mica més de detall, i aquestes partícules, que viatgen més de pressa que la llum en el medi, insisteixo, en el medi, produeix un flash de radiació que es coneix Cherenkov, que va ser el descobridor, que dura, és un flash, per tant dura de l'ordre dels 4-0 segons, i en el rang d'aquest que correspon a la llum blava, en el visible. Bé, aquí veiem ara com es detecta, és a dir, tenim un raig gamma que arriba, produeix una pluja de partícules, una cascada electromagnètica, això a una altura d'uns 10 quilòmetres de la superfície de la Terra. Aquí ja veiem què és el que passa. El raig gamma, és a dir, l'interaccionar, es convertirà la seva energia, es traslladarà a un parell electró-positró, cada un d'aquests serà la meitat de l'energia del raig gamma. Aleshores, per exemple, l'electró o el positró, clar, es mou en un medi que està ionitzat, per tant, per radiació penetrant-lo, emetrà també un fotó de raig gamma de molta energia, perquè aquest electró té molta energia, té raig gamma molta energia, i aquest electró també, de manera que es va formant una cascada d'electrons, positrons i raig gamma. Clar, cada vegada que es va fent aquest arbre, que es va obrint aquest arbre, clar, els electrons i els fotons van tenir menys energia, fins que arribarà un moment que el fotó ja no tindrà prou energia com per crear un aparell electropositró. I aquí s'acaba la cascada. Val. Per tant, aquí tenim, per tant, quantitat d'electrons i positrons que es mouen a velocitats superiors a la de la llum en aquest medi. Aleshores, aquests això produeixen un flash en llum blava que arriba a la Terra, i aquí a la Terra, si posem ara un telescopi d'aquests, que això és un mirall òptic, el mirall aquest òptic, molts miralls òptics, enfoca la llum que rep aquí al detector, a la càmera, i aquí a la càmera queda la traça produïda per aquest flash. I a partir d'aquí es pot deduir l'energia, i aplicant mètodes Monte Carlo, etc., vull dir, no és una cosa trivial, es pot reduir quina és l'energia i la direcció d'aquest fotó. Si en lloc d'un telescopi en tens dos o tres, millor encara, perquè aleshores pots millorar la sensibilitat i pots tenir molta més bona precisió amb la direcció que ve. Bé, en aquest rang d'energies, que és el més alt que tenim, clar, no s'han detectat 3.000 com amb l'altre, perquè clar, és més difícil tindre partícules accelerades amb molta energia. S'han detectat unes 250 fonts, més o menys 35% són extragalàctiques, 35% són galàctiques, i seguim amb el problema d'un 30% que no estan identificades. D'acord? Aquí, clar, s'han detectat tot tipus, des de binàries de raigs X, pulsars, supernoves interactuant amb núvols moleculars, AGN, és a dir, blasars, radiogalàxies, etc., microquàsars, etc. Però ara, recentment, i quan dic recentment, és 2019 i 2022, s'hauria d'incloure aquesta llista la detecció d'un GRB per primera vegada en aquestes energies, que va ser el 14 de gener de l'any 2019, i la detecció, ara aquest any que estem ara, en aquestes energies, d'una nova R-sulfico. I és això, comentarem ara una mica les properes transparències. Per a parlar del GRB, movem una mica el context històric. És a dir, això del GRB té molt a veure amb la bomba atòmica. És a dir, recordeu que la bomba atòmica es va construir durant la Segona Guerra Mundial,
i després encara es van continuar fent experiments i explosions a la xau de Salomó, la part occidental. Les proves es feien al desert d'Arizona, l'illa de Bikini, etc. Això per la part, diguem-ne, occidental. Els russos també feien les seves proves. Aleshores, al final dels 50, ja es va arribar a conèixer molt bé els perills de la radioactivitat per la salut. I aleshores, tant el que seria la Unió Soviètica com el bloc occidental, l'any 63 va fer un tractat de prohibició de proves atòmiques, tant prohibir-les a l'atmosfera com sota l'aigua i a l'espai. Aleshores, clar, per a comprovar que aquest tractat seguia, a l'octubre del 63, la part nord-americana va iniciar un programa per a simplement comprovar si la part soviètica complia el tractat o no. Aleshores, en aquest programa que li van dir Vela, per la cosa de vetllar, vigilar, era per a verificar el compliment d'aquest tractat. Bé, això simplement és un exemple que va sortir ara fa dos anys. Rússia va alliberar, va desclassificar dades i va ser l'última prova que van fer, que és el que es coneix com la bomba del SAR, perquè era una bomba de fusió d'hidrogen de 50 megatons amb una potència quasi 4.000 vegades més gran que Hiroshima, que la llança d'Hiroshima. I el que va passar va ser la primera i última vegada que ho van llançar, perquè van quedar tan espantats d'aquest poder que van dir ja, a partir d'aquí ja no van. I això ho van desclassificar fa un parell d'anys. Hi ha alguns vídeos molt interessants, però bueno, per no allargar-ho agafar simplement una foto. Podeu veure la bomba del SAR, si ho fiqueu a internet, trobareu vídeos. Bé, total, per mirar si es complia, va fer un programa Vela, que era una sèrie, un munt de satèl·lits, amb detectors de raig gamma, detectors de neutrons, etc. I el que feia aquest satèl·lit era mirar la Terra, era veure si a la Terra, en algun punt de la Terra, algú havia llançat una bomba atòmica. Aleshores, el que van veure, van detectar, és a dir, el 1967, van detectar un fenomen com aquest, és a dir, els comptes per segon, per exemple, mirava la Terra i estava així, i de sobte, en qüestió de menys d'un segon, va passar de 0 a 1.500. És a dir, els comptes per segon, el que rebíem de la Terra. Clar, en aquell moment es van pensar que l'havien llançat la bomba els altres, i clar, es van ficar, se suposa, en contacte els presidents, i l'altre va dir que no, que ha sigut vosaltres, que sí, que no. Total, que es van donar compte, afortunadament, que això no venia de la Terra, sinó que venia de l'espai. Venia de l'espai perquè, clar, aquest detector mira la Terra, però el camp de visió del detector és molt més gran que la Terra, molt més gran que la Terra. I, per tant, de la part del cel que hi ha al voltant de la Terra, també arribava aquesta emissió. Aleshores, la emissió que es detectava no era de la Terra, sinó del cel, que mirava en la direcció quan mirava cap a la Terra. Aleshores, clar, es va veure que no era un omisson, sinó que en van detectar uns quarts, 16 en 5 anys, i es va veure que això havia de ser molt freqüent. I aleshores, quina freqüència? Pues, més o menys un cada dia, així en promig, i segueix havent ara. Un i mig potser ara té més capacitat de detecció i se detecten dos en promig cada dia. Però bé, per fer-nos una idea, un gamma ray burst cada dia el tenim. Aleshores, clar, tenia aquest exemple, fixeu-vos que això, els comptes aquests ja pugen abans de 1.500 ja puja 30.000, 40.000, és a dir, hi ha una barbaritat en qüestió de pocs segons i després es desfà. Aleshores, això se'l coneix com gamma ray burst, i per exemple, l'any 1991 s'havien detectat 2.700. No? Clar, quan es ficaven en coordenades galàctiques, si un veia que estan concentrats sobre la plaga de la galàxia, diria, això és galàctic, és la nostra galàxia. Però clar, aquesta distribució feia pensar que fos extragalàctic, però clar, no tenien cap prova evident per saber-ho. Aleshores, vam estar més de 30 anys des que es va descobrir el primer, fins que es va saber si eren de la nostra galàxia o de fora, van trigar més de 30 anys. Clar, és un fenomen molt ràpid i que dura pocs segons, per tant, a veure com observes. Llavors, aquests esclats, d'on venen? Es va dissenyar en el seu moment un satèl·lit, era italià, Beposax, aquí el nom és així, Beposax,
i ja específicament per anar escanejant el cel amb un camp de visió ampli per poder captar més zones del cel i veure si hi havia en algun moment algun esclat d'aquests. I l'any 1997 va detectar un. Va detectar primer un raig X que venia dins RB. La part bona d'aquest satèl·lit és que, clar, la posició, és a dir, les coordenades de la posició eren prou bones com per després dir, no, això ve d'aquell objecte. Ve d'aquell objecte. Què és RB? Gamma ray bars. Són les inicials en anglès d'esclats de raig gamma. Esclats de raig gamma, però ja se li diu gamma ray bars. Aleshores, van detectar un en raig X amb la cosa bona que tenien la posició molt bona. Fixeu-vos que a cap de pocs dies, és a dir, això va ser el 28 de febrer, això 3 de març, ja havia decaigut molt la intensitat. Vull dir que fan un pèl molt gran en raig gamma i després presenten en raig X de cap. Aleshores, el telescopi espacial Hubble el van redirigir al cap d'uns mesos, suposo que devien tindre, no sé, per raons que sigui, i van anar a mirar aquestes coordenades. I això és una imatge del Hubble, és a dir, això és una imatge del Hubble, fixeu-vos en aquesta, aquí, és aquesta la bona, aquesta ampliada, és la mateixa ampliada, i aleshores fixeu-vos que aquí hi ha un puntet brillant i aquí hi ha una concentració difusa. És a dir, aquesta concentració difusa, és a dir, això difús és una galàxia i el puntet seria el gamma ray bars. Per tant, aquest gamma ray bars, aquest esclat de raig gamma, aquest GRB, estava associat a una galàxia, és a dir, que són fonts extragalàctiques. I això quina implicació tenia? Si tu detectes una cosa aquí a la Terra que és molt intensa, és brutalment, en uns segons puja i baixa, és molt intensa. Però la tens al costat de casa, i bueno, és intercept, però si això està fora, vol dir que el temps en compte de la distància encara és brutalment molt més gran. I per tant, l'energia que alliberen, els GRBs, els esclats de raig gamma, són de l'ordre de 10 a 51 a 10 a 54 Hz. És a dir, per comparar-ho, una supernova, l'explosió d'una supernova són 10 a 49 Hz. Per tant, són uns quants ordres de magnitud molt més potent que qualsevol supernova. I per comparar-ho també amb l'energia que emet el Sol, és a dir, en menys de 10 segons, els gamma ray bars, no? Els esclats de raig gamma, emeten més energia que el Sol al llarg dels 5.000 milions d'anys de la seva vida. És a dir, per tant, són unes explosions tremendament violentes. Tots són iguals, dels GRBs. Bé, ara amb els anys se n'ha anat ja detectant més, bastants. Aleshores hi haurien de dos tipus, els que són de llarga durada, que duren més de 2 segons, i els que són de curta durada, que duren menys de 2 segons. D'acord? I, evidentment, la seva distribució segueix sent així uniforme. Aleshores, d'on venen? Com s'originen? Els que són de llarga durada, els que duren més de 2 segons, diguem, els models, la idea que es té ara, i més o menys hi ha proves, però no és una cosa encara per ficar-la amb el foc, però sí que hi ha proves bastant així determinants, és que simplement si tenim una estrella molt massiva, quan col·lapsa, pot formar les capes externes, el que coneixem com una explosió, una supernova, però a la vegada també es forma una mena de jet, que és aquest jet que nosaltres veiem i que dura tan poc segons. Per exemple, la idea és aquesta. No? Tenim que això ha col·lapsat, es forma un jet, un doll, és a dir, i aquest jet, els primers segons, emet raig gamma, és el gamma ray bars, el que veiem, i després aquest material que és ejectat, quan interacciona amb el medi circundant, xoca amb el medi circundant i aleshores també dona emissió de raig gamma, raig X i ràdio, i això es coneix com l'Asterglow. Ara després veig la paraula, que la tinc apuntada en un altre lloc. Això. I els que són de curta durada és la fusió de dues estrelles. La fusió de dues estrelles, aleshores, també genera
al final un flash ràpid, una emissió ràpida de radiació, de material i de radiació, i també amb una estructura de jet, d'acord? Aleshores, la idea bàsica és aquesta, que tant en un cas com en un altre, una vegada es forma aquest jet associat al GRB, aleshores hi ha unes partícules que s'acceleren en xocs interns i en xocs externs i per tant donin lloc a emissió de molt, molt alta energia. Per observar-los, abans que ha sortit el que volia dir màgic, màgic vol dir això, major, atmosfèric, gamma i màgic Cherenkov. Això són l'acrònim de màgic. És a dir, atmosfèric perquè utilitzem l'atmosfera com a calorímetre, utilitzem l'atmosfera. I màgic perquè obtenim les imatges d'aquesta emissió. I Cherenkov perquè és el mecanisme Cherenkov associat. Aleshores, ja des de fa anys, els telescopis màgics en part ja van ser dissenyats per intentar detectar gamma ray bars. No? Fixeu-vos que el sistema de moviment són 7 graus per segon. Això, l'estructura d'aquests telescopis va ser una mica menys de 20 tones. I fixeu-vos que en menys d'un minut és capaç d'anar tota la volta. És a dir, que quan es rep l'alerta EP en aquella direcció hi ha un gamma ray bars, pots estar sobre el gamma ray bars en menys d'un minut. Clar, quan es va aconseguir tenir això, tota aquesta precisió, tindre els dos telescopis, que abans hi havia un, tindre els dos telescopis, que tens més sensibilitat, tindre tota l'estructura perquè sigui lo suficientment ràpid, etc., i crear tot el sistema d'alarma, aleshores això és el que va permetre detectar un GRB per màgic. Aleshores, va detectar un GRB que és el 14 de gener de l'any 2019. Una pregunta, aquesta foto és del Roc de los Muchachos, no? Sí, està Roc de los Muchachos, de l'illa de la Palma, a Canàries. Sí. Aleshores, va detectar aquest GRB i des que diem aquí en gris seria la missió en raig X, va ser aquest satèl·lit que també està preparat en aquest detector per simplement detectar quan hi ha un GRB, aleshores hi ha un sistema electrònic automàtic d'alarma, màgic i amb altres observatoris, de manera que quan màgic rep això, al cap de 57 segons, màgic ja li ha apuntat, ja l'està observant. Aleshores, el va estar observant durant, això són segons, va estar observant uns quants minuts, és a dir, en 20 minuts ja teníem una deteccions de més de 50 sigmes, és a dir, una detecció claríssima, i aleshores l'interval d'energia arribava ja des de 300 gigaelectronvolts fins a un teraelectronvolt. No? Clar, això no va fer una casualitat, és a dir, perquè ja tot s'ha programat per això. És a dir, ja es portava molts anys, des de l'any 2005 s'havien observat 140 GRBs, però no se n'havia detectat cap, perquè encara arribessis una mica més tard, pum, ja havia de caigut la missió. I aleshores, clar, tota aquesta tecnologia, tot això encara no s'havia desenvolupat, però ara actualment ja hi ha dues deteccions, aquesta cosa comentar, que és la Sagmolea, la més important, i després una altra, no tant, i altres una mica dubtoses. Aleshores, aquí es pot veure, de totes les observacions que ha fet màgic, doncs es veu a dir aquesta, tot això, si això és el temps que comença en què es comença observant, doncs clar, si no observat, és que han estat, s'han detectat els que han estat observat menys de 100 segons de l'indici. Perquè el que passa és que, clar, si aquí posem el temps, fixeu-vos que això són segons, és el temps inicial, aquí és quan màgic va començar a observar, fixeu-vos que en qüestió de pocs segons, d'uns quants segons, la emissió va decaient. Això és el flux que rebem, l'energia, unitat de superfície, unitat de temps, va decaient amb el temps. I de cop d'una manera ràpida, perquè això són segons. 10.000 segons, 1.000 segons, 100 segons. Per tant, si no ho enganxes al principi, o tens una pila de telescopis amb molta sensibilitat o no pots enganxar-ho. Aleshores ja es veu que segueix el comportament amb escala temporal similar, per exemple, a l'emissió obtinguda en alta energia pels satèl·lits de detectors de raig gamma i també per la emissió en raig X. Què ens ha portat això de nou? Bé, aquí fixeu
el que diem és, si dividim les dades, és a dir, entre els 68 i els 110 primers segons, quina emissió tenia? Entre els 110 i els 180, quina emissió tenia? Entre els 180 i els 160, quina emissió tenia? No? Per veure com ha anat evolucionant amb el temps. Com ha anat evolucionant amb el temps l'espectre, si la emissió que nosaltres rebem en funció de l'energia. Aleshores veiem que en raig X, si ens fixem amb el blau, amb el raig X, amb el blau, doncs el seu comportament primer va pujar, després quan anem a més energia, a 10 a la 9 electronvolts, en el blau, diguem-ne, ja ha baixat, és a dir, ja ha baixat, i quan anem amb el blau, que és en aquest interval d'energies en màgic, veiem que ha pujat, és a dir, respecte aquí, ha pujat. I el mateix passa amb el groc i amb les altres. Per tant, què tenim aquí? Que en la part aquesta, seria el que han vist aquí, això és radiació sincrotró. Això és radiació sincrotró. I la radiació sincrotró, que explica això perfectament, no ens pot explicar això d'aquí. Aleshores, això d'aquí, és a dir, aquesta part d'aquí, s'ha d'explicar per el que es coneix per sincrotòsers quantum, és a dir, quantum invers produït pels electrons que radien sincrotró. És a dir, nosaltres tenim electrons que radien sincrotró, estan en un camp magnètic que radien sincrotró. Val? Aleshores, a la mateixa zona, o separat el que sigui, tenim aquests fotons sincrotró, però també seguim tenim electrons relativistes. Per tant, aquests fotons sincrotró poden interaccionar amb els electrons relativistes i els electrons perden energia i la guanya el fotó. I tens un fotó de molta més energia. Aleshores, això és com es coneix com sincrotòsers quantum radiació. És a dir, és com l'invers, però en lloc de ser fotons externs, són els mateixos fotons que s'han generat aquí en la radiació sincrotró. Aleshores, aquesta part d'aquí, la de més alta energia, la que ha detectat màgic, s'explica molt bé amb el compte invers d'aquests fotons. Bé, això es va observar directament, que ajusta perfectament la mar de bé, el compte invers, però si un vol ser més correcte, tenir en compte de que, clar, tots aquests fotons, al traslladar-se per l'espai d'on vingui, les grans distàncies, han interaccionat els electrons a la radiació de fons que hi ha al medi. Aleshores, aquesta radiació de fons ha absorbit fotons i si traiem l'absorció i tenim en compte que aquests fotons abans d'arribar a tu s'havien absorbit. Si traiem això, doncs seria la línia aquí i també ho hem de treure els punts. D'acord? Si ens oblidem d'això, bueno, doncs ho oblidem tant en el model com en els punts observats. Per tant, la cosa ho acorda perfectament. D'acord? Bé, això simplement, per tant, el resultat aquest ens va dir que teníem ja una nova component, totalment nova, detectada a molt alta energia. Teníem una nova component detectada a molt alta energia, que això és una cosa completament nova, i aleshores aquestes observacions a la vegada van permetre ja tindre una visió general de tot el comportament en diferents bandes de l'espectre d'altres energies, quin era el comportament de l'emissió d'un generador, cosa que no es tenia fins ara. I ara anem a l'altre cas, que són les noves, les novae. Això són explosions termonuclears, això realment és una explosió, causades per l'acumulació de material d'una estrella donant sobre una superfície d'una nana blanca, sobre la superfície d'una nana blanca. Si la nana blanca, recordeu que són les estrelles de Sol. Quan vagi evolucionant, entre les capes externes, quedarà una nebulosa planetària, però el nucli es contraurà i tindrà una mida d'uns 6.000 quilòmetres, com més o menys com la Terra, i serà una nana blanca. D'acord? Aleshores, hi ha les estrelles, moltes estrelles, de fet el 50%, estan en sistemes dobles.
Aleshores, hi ha nanes blanques que estan en sistemes d'ovos, que tenen una companya, d'acord? Aleshores, aquestes novae, que comentarem avui, són les que estan formant part de sistemes d'ovos, en què tenim una nana blanca, que al costat té una estrella, l'estrella pot ser normal o pot ser una gegant vermella. Sigui la que sigui, acreta matèria, la nana blanca acreta matèria de l'estrella companya, aquesta matèria se li acumula a la superfície i aleshores produeix reaccions termonuclears. Aquestes reaccions termonuclears, clar, s'exploten, aixecten material i ja veurem què passa. Aleshores, la fenomenologia d'aquestes se'n coneixen si la companya és una gegant vermella, que és el cas que considerarem vosaltres, si és una gegant vermella es diuen binàries simbiòtiques. I si la companya és una estrella de la seqüència principal, que encara no ha passat a la fase de gegant, es coneix com noves clàssiques. Són molt conegudes i en òptic des de tota la vida, diguem-ne, i els esclats poden durar des de setmanes fins a mesos. I algunes d'aquestes, a més, poden anar-se repetint, però en escales de la vida humana, és a dir, que els humans poden veure repeticions diverses vegades, ja ho hem vist, que poden ser repeticions de 15 anys, per exemple, que és el que ha passat aquí. Aleshores, aquestes novae, hi ha Margarita Hernández, no sé si la coneixeu, que està al CSIC, a Margarita Hernández i Tastichev, ja el 2007, ells treballen ja, són teòrics, i treballaven en models teòrics en nanes blanques, i aleshores, també havia estat l'ISAR amb ells en el seu moment, ells van predir que les nanes blanques haurien d'emetre raig gamma, és a dir, una predicció. Això es va detectar el 2010, és a dir, tres anys després, el Fermi va detectar raig gamma, és a dir, aquí hi ha una emissió clara de detecció de raig gamma per Fermi. Després, els que tenen una companya que no és una gegant vermella, al cap de pocs anys també es van detectar. Per tant, en aquest moment ja es va establir que les novae també eren fonts de raig gamma. Si haguessin simbiòtiques o clàssiques, eren fonts de raig gamma. Quin problema hi ha? El problema està que quan intentes explicar aquesta emissió d'on ve, és a dir, pots utilitzar models arrònics, és a dir, basats en l'interacció de protons amb matèria, o pots utilitzar models que requereixen electrons, per exemple, l'invers Compton amb electrons. Aleshores, quan apliques un model o l'altre, tots dos t'expliquen molt bé l'emissió. L'emissió detectada, són aquests punts. Però aquests punts són límits superiors. Clar, seran allà telescopis com màgic per a detectar que hi ha aquí a la treta. D'acord? I aleshores, clar, els punts aquests, tots els models, és arrònic o és leptònic, i si són protons o són electrons, no es pot dir res. El mateix passava quan es va detectar les novae clàssiques. També els models passava el mateix. Tant un com l'altre podien explicar perfectament l'emissió gamma detectada, però aquesta emissió, que és el que et separaria, aquí no hi havia deteccions. No? Per tant, el que es veia molt clar és que feien falta dades de molt alta energia, de més de 50 gigaelectronvolts, és anar-nos més a la dreta, per poder entendre els mecanismes d'aquesta emissió. Aleshores, ja de fer anys, clar, des que es va el model aquell que preveia que haurien d'emetre raig gamma, tant Màgic com GES, GES és Màgic, està a l'illa de la Palma, nosaltres formem part de Màgic, de la col·laboració Màgic, GES és una altra col·laboració també europea, que hi ha, per exemple, francesos i també alemanys, en nosaltres hi ha bàsicament francesos, alemanys, italians i altres. Ja havíem buscat una component de molt alta energia en aquestes noves sense èxit, és a dir, buscar un altre component, volia detectar-la aquestes altres energies. Bé, va sonar la flauta la nit del 8 al 9 d'agost de l'any passat. Va haver un esclat d'una nova que es coneix Eris Ophiuchus, vull dir, és aquesta estrella que està a la constel·lació d'Ophiuchus. Primer es va observar en òptic, que és aquesta imatge que hi ha aquí. Aquí és Dionís abans i després de l'explosió. Abans, després de l'explosió. Hi ha una diferència de magnituds entre l'estat normal, és 12,5 magnituds, i en l'explosió magnitud 4,7.
Això vol dir que en flux, en emissió en brillantó, és 1.000 cops més brillant que abans. És a dir, aquí no es troba a simple vista i, en canvi, quan està aquí, es podia arribar a veure a simple vista. A simple vista s'arriba una magnitud 6. De 1 a 6, 6 és la màxima que es pot arribar a simple vista, no sé com tingui vista de Superman. Per tant, diguem-ne que aquí el monitor 4,7 es podia veure a simple vista. Aleshores, clar, va sonar l'alarma i aleshores, bueno, del Fermi, clar, el satèl·lit en seguida ho va poder apuntar, ho va detectar, i Hesse Magic també ho van detectar. Aleshores, què van veure, en raig gamma, en Magic, què va veure? Bé, aquí són les observacions de Magic, aquí són les observacions fets per satèl·lits Fermi, és a dir, de gamma, però de més baixa energia, gamma, més baixa energia, i aquí observacions òptiques. Les observacions òptiques, de moment, no diré res perquè si no acabarem així, ja s'hem d'explicar tot, simplement com a curiositat que aquí hi ha el TJO. TJO vol dir telescopi Joan, que està molt sec, i si van participar també amb aquestes observacions òptiques, vol dir les creuetes verdes són del telescopi Joan Miró, i això es va publicar en el Sur Astronomy, és a dir, va sortir aquest telescopi aquest. Però no parlaré. Aleshores, Magic va detectar de manera molt clara l'emissió, que més o menys era constant, mentre que a raig gamma de més baixa energia, diem-ne, mentre aquí era constant, aquí l'emissió baixava a la meitat. És a dir, baixava a la meitat. D'acord? Aleshores, el fet de detectar-la... Bé, aquí tenim un forat, però va ser allò per causes alienes a la voluntat dels observadors. Simplement hi havia calina de Sahara, hi havia lluna, això també impedeix tindre més sensibilitat, i per tant, entre la calima i la lluna, i per si inclús va ploure i tot, per això era aquest buit, perquè això tenia prioritat absoluta. I aquí són les deteccions que també és útil, perquè t'indica de dir això que no s'ha mantingut constant, sinó que està per sota d'aquests valors. No? Llavors, i això ja és l'última, aquesta i una altra ja acabo, aleshores la conclusió clara era el dubte que es tenia abans, si per explicar l'emissió de raig gamma, si eren processos errònics o leptònics, o si eren protons o electrons, aquí va quedar molt clar que eren protons. Aquí eren protons i el que ho produïa. És a dir, la idea, esquemàticament, per entendre una mica el que s'ha fet, és aquí tenim la nana blanca, aquesta taca blanca aquí enmig. Aquesta nana, a més, hi ha la fotosfera, per tant, això és una font de fotons òptics, d'acord? Al costat té la gegant vermella. La gegant vermella, té, com qualsevol estrella, té un servent, ben estel·lar, el Sol també té, tenen un cert, són partícules que es van emetent, i la ve l'explosió, és a dir, aquesta estrella ha anat ejectant material, l'ana blanca ha anat captant material, ara és el moment que aquest material provoca reaccions nuclears, termonuclears, i exploten. Aleshores, a l'explotar, ejecta material, que són aquestes fletxes d'aquí. Clar, aquest material, al voltant aquí no hi ha buit. Aquí hi ha material, aquí inclús de mateix vent d'abans, de material que ha pogut ejectar abans, de material interestel·lar. Per tant, aquest material ejectat a grans velocitats interaccionen amb aquest material i es provoquen xocs. Xocs d'ona. Xocs d'ona. I llavors, en aquests xocs d'ona, és un lloc on es poden accelerar partícules a velocitats relativistes. És a dir, aquest material pot accelerar partícules a millor a milers de quilòmetres per segon, però no a fraccions de la velocitat de la llum. Però, aleshores, aquestes partícules, en un xoc, es poden accelerar. Recordeu els processos d'acceleració de Fermi. Per tant, els processos amb xocs poden accelerar partícules, que això ja va descriure Fermi als anys 1950, per aquella època, o 45. Aleshores, si ara fem, ampliem què és el que passa, què és el que passa en aquesta zona, què veiem? D'una banda, de la fotosfera d'aquí, tenim, la nana blanca segueix emetent fotons òptics. Per tant, tenim fotons òptics. I a la vegada, aquí, al xoc, tenim electrons que han estat accelerats i tenen velocitats molt altes. Per tant, aquests electrons que són relativistes poden perdre energia, passar-la al fotó òptic
i aquest fotó guanya molta energia i es converteix en un fotogamma. I també pot passar que, clar, no només tenim electrons, tenim protons, positrons, una varietat. Els protons, clar, què tenim? Els protons, clar, els protons també interaccionen amb el material que hi ha aquí, s'han accelerat el xoc, s'han pogut accelerar el xoc, són els protons relativistes, interaccionen amb el medi i també emeten fotons de raig gamma. Aleshores, qui és el més important de tots? Clar, això s'ha fet el càlcul. Tot això s'ha calculat i s'ha... Aleshores, quan es fan els càlculs, per a veure amb aquest escenari, amb aquesta idea, és a dir, quan es fan els càlculs, es veu que el que ajusta molt bé és el corresponent als protons. El que correspon als protons, sigui amb pions neutres o pions carregats que també donen gamma, és a dir, aquests donen menys emissió i, en canvi, quan són els interacció protons amb matèria, directament són els que ens donen la curva molt bona. És a dir, ho ajusta perfectament. Per tant, aquí es va veure clar que la detecció de raig gamma ja no hi havia el dubte, sinó que venien dels protons i, aleshores, clar, això va donar una bona visió física de quina és la població d'aquestes partícules relativistes acelerades per aquestes nombres. I de manera ja col·lateral, i en això acabo, aquests protons pateixen un refredament. Què vol dir això? Anem a veure, els electrons i els protons són partícules carregades en un camp magnètic radiant sincrotró. Però qui perd l'energia més ràpidament és l'electró, perquè les pèrdues d'energia són proporcionals a l'invers de la massa a la quarta. Quan compares la massa del protó i la massa de l'electró, és un factor 1.800. Si ho elegues a la quarta, te'n vas a 10 a la 11. Per tant, l'energia radiada per l'electró és 10 a la 11 vegades la del protó. Per tant, la pèrdua d'energia és 10 a la 11 vegades la del protó. Per tant, els electrons perden energia molt, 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 molt més ràpidament que els protons. Els protons la perden molt lentament per la radiació sincrotró. Per tant, poden anar-se allunyant i crear una població de protons amb velocitats molt altes que de fet són els que formen part dels còsmics. Aleshores, contribuiran aquests protons, això és un efecte col·lateral, poden contribuir localment als raigs còsmics de la galàxia. Seria un altre dels resultats d'això. I en això ja acabo, simplement, potser aquesta imatge l'heu vist en blanc i negre, que és l'autèntica, que és l'autèntica, la que apareix un gravat del 1888, en blanc i negre, però en canvi la van acolorir ara l'any 98, i és una imatge molt més maca, i és la idea de que quan trobo el cap fora, en aquest cas li diem de l'atmosfera, quan trobo el cap fora de la Terra per explorar, aquí he posat la imatge més profunda obtinguda fins ara, però bueno, d'aquí a 4 dies la superaran, perquè el James Webb Telescopi, el telescopi James Webb, que és, fixeu-vos aquí, tot això són galàxies, inclús algunes es veu com una estructura com així circular, que seria de les lents gravitacionals, etc. I aleshores, clar, hi ha infinitats de coses per veure, per estudiar, per explorar, i més coses trobes, més problemes de solucionar, entens? Però aquí està la gràcia. Aquí està la gràcia. Per tant, bé, s'ha avançat molt d'aquesta època fins ara. Vull dir, aquesta imatge és espectacular i és la imatge més llunyana obtinguda, vull dir. Però bé, tenim molta feina a fer i divertim-nos fent la feina. Bé, i això és tot. Moltes gràcies per l'atenció. Bé, obrirem un torn de preguntes. Hi ha les preguntes presencials i després hi ha la gent que s'ha connectat per Zoom. Aleshores, no sé, Joan, què fem, si contestem les de Zoom o contestem... Primer que han vingut, ja que han vingut a la força de dintre. Primer, perquè, a més a més, és dir, per Zoom ningú ha dit res encara. Ah, molt bé, ja és perfecte. S'ha molt tècnic. Si ens tindrem al final, no? Sí. Però si ja fem les preguntes. Sí. Ho deia per si hi havia alguna dificultat amb el Zoom. No, si no hi ha cap dificultat amb el Zoom, doncs comencem amb les preguntes dels presents. Penseu que teniu generalment bastant a prop algun altaveu, per tant no cal que passem a nosaltres amb un altaveu, sinó que aquell que vulgui fer una pregunta, us donem la paraula i activeu
el micro. Aquí. Un parell de curiositats, només. Detectors Cherenkov, aquests estan a l'illa de Palma, però a nivell mundial hi ha molts posats. Sí, aquí a la Terra hi ha Màgic, que està a l'illa de la Palma, el Roque los Muchachos, GES, que està a Namíbia, Veritas, que està als Estats Units, i aquests són els tres així Cherenkov que es poden moure. Després hi ha altres que estan com a fixos a terra, que és com un gran magatzem, i aleshores hi ha HOP, que està a Mèxic, però és una col·laboració també dels Estats Units, etc. I després el més important d'ara, que és espectacular, és l'ASU, que està al Tíbet. I aleshores aquests, clar, aquests DMI no poden dirigir, però DMI els fotons que arriben, les partícules, quan arriben els detectors, que poden ser dipòsits d'aigua, per exemple, aquestes partícules, diem-hi, també viatgen més de pressa que la velocitat de llum i creen també l'efecte Cherenkov. I per tant, estudiant això, també poden deduir d'on ve. No? Aleshores, aquests poden arribar a energies molt més altes i que estan ara descobrint meravelles, és a dir, coses impensables. L'efecte Cherenkov és també el que hi havia a les piscines de les centrals nuclears quan posen allí, que també és el mateix efecte semblant. I després l'altra cosa m'ha agradat molt, l'exposició, jo no tenia ni idea de tot això, però el que sí em preocupa, o, en fi, no sé si està conegut, és tota aquesta radiació, clar, l'atmosfera ens protegeix una mica, però tot això passa de llarg, o sigui, aquesta acció sobre els humans, de encara que siguin amb poca densitat d'aquests fotons, ens perquè... afecten o no? No ens afecta perquè si no... Ja. És a dir, afecta els pilots d'aviació que van a la llosa, han de fer proves cada dos per tres. El problema dels astronautes, anar a Júpiter o a Mart no és un problema, és un problema tecnològic, evidentment, però el problema que hi ha és humà. Com protegeix els astronautes de dels protons i partícules i electrons en allò? Com es protegeixes? I aquí és el gran problema que hi ha. No pots ficar, clar, pots agafar i blindar la nau amb plom, amb una capa gruixa de plom. Però això qui ho envia allà, amb quina energia, i vull dir que és el problema que hi ha. És a dir, els ràgics, o els raigs gamma, els ràgics són absorbits a l'atmosfera i ja està, no creen la cascada. Els raigs gamma creen la cascada, però les partícules que ens arriben bàsicament són muons. I els muons, doncs ens travessen, d'allò ni s'enterem, vull dir, no tenen efecte. Com els neutrins. Sí, exacte, com els neutrins que passen de llarg. En canvi, l'altra cosa és la radiació, que és el raig gamma, o els raigs X, i això és l'atmosfera la que ho protegeix. Llavors, clar, si un va en avió, un pilot que va en aquests vols transatlàntics, que van a 10-11 quilòmetres i van molt temps, han de fer proves perquè, clar, absorbeixen molta radiació i partícules que és perillós per la salut. Jo vull ampliar una mica més aquesta pregunta. És a dir, tot això està molt bé, aquesta és la radiació normal que ve de l'espai. I dintre d'aquesta normal doncs entenem els GRBs, aquests que es produeixen en galàxies molt llunyanes, no? Sí. Però i si passa aquí amb una estrella que estigui relativament a prop? Bueno, això potser, si hagués un GRB aquí a prop, potser tindríem un problema. Potser hi hauria un problema, vull dir, no m'he dedicat a quantificar com afectaria la vida d'allò, però igual que sabem que és un problema si té una bomba nuclear al costat de casa, sabem que és un problema, doncs clar, si tens un bitxo d'aquests a prop, també tens un problema, ara no, això no ho he quantificat ni d'això, però de moment tots els que s'han detectat són extragalàctics. Tinc un parell de preguntes, una que és molt elemental. El fet de que altíssimes temperatures no es puguin trobar, té alguna cosa a veure amb allò de la teoria cinètica, que és la velocitat de les partícules, que portaria que les velocitats siguessin superiors a la de la llum, o i per tant... Suposo que la cosa va per aquí, és a dir, el que està clar que la pràctica, cossos que tinguin, per exemple, això, el programa ITER, em sembla que és el que intenten fer centrals nuclears de fusió, és a dir, que és l'energia més neta que hi hauria, sí, la més neta que hi hauria. El problema que tenen, que existeix, és com contenir tota aquesta radiació, i físicament no pots fer-ho. Potser s'inventaran camps magnètics tremendament grans i d'allò, però físicament una cosa física no hi ha. I l'altra pregunta té a veure amb una transparència que has posat molt al començament,
on es veia pues, un GRB, és dir, i que sortien pels costats, és dir, una mena de pinzells que es diu que eren radiació sincrotrònica. És a dir, la meva pregunta és, si està clar que la radiació sincrotrònica és polaritzada i, evidentment, sí, és perpendicular a la direcció en què mouen... Polarització lineal. Si és polarització lineal, és sincrotrònica. Vale. Però això surt dels electrons que surten d'allà dintre, no? De la matèria que surt d'allà dintre. Aquesta matèria, si surt uniformament distribuïda, portaria, és a dir, que aquests pinzells de radiació sincrotrònica produïts en una direcció, es produeixin també en totes les direccions. Diguem, el que tinguin aquesta estructura de jet és tal com es formen els jets. És a dir, la idea és que tu tens un forat negre, podem pensar-ho que sigui d'una estrella un forat negre o pensar un forat negre supermassiu al centre de la galàxia. Aleshores, sobre el forat negre cau matèria, sí, però la matèria, diguem-ne, no cau així, sinó que cau, quan té moment angular, conservació moment angular, la matèria va caient, va girant, abans d'arribar al forat negre. Aleshores, això, aquesta matèria que va girant, és el que forma el que es diu un disc d'acreció, un disc, d'acord? I la matèria més a dins està més calenta que la de fora per viscositat, etc. Aleshores, clar, aquesta matèria que està caient, són electrons, són protons, tota la que tu vulguis, són partícules carregades, per tant, estan associades a un camp magnètic. Aleshores, s'ha demostrat, bueno, teòricament, en simulacions, etc., que aquest camp magnètic té una component quasi perpendicular al pla del disc. Té una component quasi perpendicular. I aquesta component quasi perpendicular, que va pujant així i així, és la que arrossega electrons que van seguint les línies del camp magnètic cap amunt i cap avall. I això és el que... Les zones de Manali, la Terra també passa, que va així, l'altre que es fa. Sí, sí, clar. Aleshores, clar, els jets aquests, és dir, aquestes estructures, diguem-ne, estan, diguem-ne, d'alguna manera lligades al camp magnètic, a la pressió del medi extern també, però, diguem-ne, el camp magnètic és el que ha arrencat. De front negre no, perquè el que entra no surt. Però abans, algunes, abans que entrin, són arrencades del disc, i el camp magnètic, diguem-ne, les estira cap amunt i cap avall, no? simètricament. I aleshores aquestes partícules, diguem-ne, que es van accelerant, diguem-ne, es van accelerant amb el camp magnètic, van radiant sincrotró, es poden accelerar amb els xocs, i aleshores, per exemple, els punts aquests més brillants, diguem-ne, doncs clar, són d'interacció això amb el medi, que es van trobant, que es va acumulant, i es van accelerant. No totes, evidentment, una fracció és la que es va accelerant, no? Segons el mecanisme de Fermi. És que jo havia entès que les partícules es dissortien del centre. No, diguem-ne, el motor, és l'energia gravitatòria que està acretant-se sobre el forat negre. Diguem-ne, el canvi d'energia de les partícules que s'estan apropant al forat negre. Però unes d'aquestes aconsegueixen escapar seguint les línies del camp magnètic. I són aquestes les que després s'acceleren en xocs i donen aquestes estructures. Jo no he acabat de captar quan has explicat que quan van descobrir per primera vegada aquests raixos energètics gamma tan intensos, érem aquell espia, aquell satèl·lit per espiar els russos, no ho fes, sí. I has dit que una bomba atòmica especialment gran emetia també un burst de raixos gamma molt energètic. Les bombes atòmiques emeten raixos gamma. No dic que siguin de la mateixa energia que el... No? No és un fenomen particular de les bombes atòmiques molt grans. Sí, la bomba atòmica, per exemple aquesta, té la d'hidrogen, la difusió, que és la més potent de totes, s'emet això 10 a la 24 arcs. Ah, vale. 10 a la 24, i els raixos gamma... Hem parlat de 10 a la 50, vull dir... O sigui, això que estàvem mirant que els russos no fessin era, diguem, normal. I després van veure, a més, uns raixos gamma especialment grans. Ells van detectar després... Van detectar l'emissió que s'havia, per això no sé una... Primer van veure que no podia ser. Moltes gràcies. No podia. Jo vull fer l'última meva pregunta. El fet que utilitzeu els ERGIS, que no és sistema internacional, però per donar les unitats de l'energia, que és per fer un exponent més gros encara i més impressionant,
Jo faig per seguir la corrent, perquè si no es publiquen en aquest camp, publiquen així, no aniré a publiquen en Just. Si seguir la corrent, si tu es publiquen així, el que hem d'aconseguir, que això els americans això encara no... Que els ERGs li diuen ERGS. Això ja sí que és més vergonyós. L'altre diu, bé, els deixen els sistemes d'unitats i ja està. El BMIP passa ja completament d'aquestes coses, és a dir, ja utilitza el sistema internacional. Sí, sí. Ja posats a fer, és a dir, vull fer una cosa publicitària. La Societat Catalana de Físiques ha fet la traducció del pamflet que expliquen les últimes definicions sobre el sistema internacional. Està disponible a la biblioteca, a la llibreria de l'IEC, ara traduït de l'anglès, i els socis de la societat em sembla que ho poden comprar amb un 50% de descompte. Tot és radiació electromagnètica, però com afecta el temps a tot plegat? Tenim partícules relativistes, però la seva velocitat no és la dels fotons, no? Bé, els fotons van a la velocitat de la llum. Les partícules a la velocitat que tinguin en funció de l'energia. I l'Emili Elizalde pregunta alguna qüestió candent d'aquesta línia de recerca que roman oberta? Bé, la cosa candent ara és el que he comentat abans de l'ASO i del futur telescopi Cherenkov, que també s'està construint a la Palma, on hi ha les de Màgic, que són telescopis més grans i vamos, és la nova generació dels telescopis Cherenkov. Però ara actualment el mèrit, per dir entre cometes, se l'estan portant l'ASO, perquè és com obrir una nova finestra per primera vegada. Ells arriben ja a centenars de teraelectronvolts. Si aquí a Màgic podem arribar a un teraelectronvolt, més o menys. Ells arriben a centenars de teraelectronvolts i, per tant, això és un terreny completament explorat i, clar, estan detectant els difons que emeten aquestes energies brutals. I, clar, això sempre té un problema. Quan te'n vas cada vegada a energies molt més altes, el problema que tens, com s'han accelerat aquestes partícules per a tenir aquesta energia. Això és un problema teòric que de moment diria jo que no està resolt. És a dir, les partícules, diem, sempre hem dit, diem, vale, si estan accelerades, diem-ne radien. D'acord? Per tant, perden energia. Aleshores, clar, mentre es radien van perdent energia. Allò, d'una banda, s'estan accelerant, però també van perdent energia. I arriba un moment en què quan el que guanyes accelerant és el mateix que el que perds en energia, això és el topall màxim de l'energia que pots tindre. Llavors, clar, arribar a energies tan altes, això no és trivial. Vull dir, teòricament, ja, des del punt de vista teòric, és un problema de quin mecanisme pot arribar a explicar partícules en aquestes energies. Per exemple, els raigs còsmics, el que hem vist abans, la figura que hem vist abans del raig còsmic... És a dir, els que tenen aquestes energies aquí, és a dir, nosaltres, els que estan per aquí pel genoll, abans del genoll, tota aquesta quantitat, sabem que estan més o menys produïdes per explosions de supernova i pot ser altres coses que ajuden, però les explosions de supernova, més o menys, des del punt de vista energètic, ho podem explicar. Des del punt de vista d'acceleració, les partícules aquestes i que tinguin aquest pendent amb els mecanismes de Fermi, de difusió i tot això, es pot explicar sense cap problema. Quan anem a aquestes energies, quan aquestes energies aquí, això ja segur que és extragalàctic, no és de la nostra galàxia. És a dir, perquè el radi de gir d'aquestes partícules és molt més gran que la nostra galàxia i per tant sortirien de l'accelerador del camp magnètic galàctic. Per tant, han de ser extragalàctics. Però no sabe, no se sabe, més o menys com arriba aquí, no se sap. I aquest d'aquí és un misteri total. No se'n té ni idea. Pots apostar qualsevol cosa. D'idees n'hi ha, però és allò que són pas de sec de moment. Vull dir, no se sap. Allò és clar, tens el problema, clar, i el problema aquí en els raigs còsmics quin és? El problema dels raigs còsmics és que com són partícules carregades, t'imagina que venen d'un quàsar, d'un blàser, d'on sigui. Com són partícules carregades, al moure's per l'espai intergalàctic, estan afectades pel camp magnètic i, per tant, canvia la direcció. O, simplement, quan arriben a la nostra galàxia, queden atrapades pel camp magnètic de la galàxia. Per tant, a la millor la font que les va originar està allà
i tu reps la partícula des d'aquella direcció. Per tant, clar, no pots associar amb aquesta partícula. No pots associar. Aleshores, aquí ve el problema. Estem més de 100 anys, des que es van descobrir els rajos còsmics, que es van descobrir el 1912, fa més de 100 anys que això segueix sent un misteri. És a dir, l'altre s'ha avançat. Pensem que són de les supernoves perquè teòricament i observacionalment més o menys lliguen. Que són extragalàctiques, vale, però sí però no, ja t'ho explicaré. I l'altre, ni idea. Aleshores, clar, és el problema aquest. Jo tinc una cosa. Gràcies per la xerrada, Josep Maria, molt clara, com és habitual amb tu. Una cosa que sempre m'ha cridat l'atenció. Si els gamma ray bars aquests, estem en energies de 10 a la 51 de la 54, hertzis, el que sigui, sí. I més o menys el mecanisme de producció d'aquestes energies tan extremes més o menys es coneixen, podrien existir altres mecanismes encara no coneguts que... Tot i que sí, em sembla que energies més altes no s'han observat, però podria ser possible que en l'univers hi haguessin processos encara més energètics que aquests? Suposo que sí, això és com tot. Si tu pots dir el que coneixes, si ho pots explicar el que coneixes ara. A la millor d'aquí 20-30 anys s'explicarà, això és com les estrelles, ja que sí que si existeixen les estrelles d'accions. Bueno, al moment no s'han trobat, no hi ha cap indici, tot és una cosa... perdona, amb la part d'una parida teòrica, que, pues, i això de què va? Igual d'aquí 20-30 anys diuen, ostres, això funciona. Ara, les idees que es tenen ara, aquests dos mecanismes més o menys ho expliquen de forma raonable. De fet, en el cas de, diguem-ne, de la cosa de la creació i tot això, dels GRBs, clar, es troben també indicis de que hi ha les línies que emeten les supernoves quan es perden. Per tant, saps que allò està associat a una supernova. Per tant, diguem-hi, les coses més o menys van quadrant. Pot ser els detalls que són el dimoni, t'ho tiraran a terra, però les idees bàsiques són aquestes. Les idees bàsiques són aquestes. Però, clar, es poden haver, evidentment, clar. És a dir, les coses que no coneixem no poden saber si en algun moment sortia alguna teoria més potenta o es descobria alguna cosa que no se sabia. Vull dir, per exemple, ja dic, ara s'estan descobrint això en fonts que emeten radiació de 10 a la 15, de centenars d'electronvolts. Això és completament nou d'ara, fa pocs mesos, diguem-ne. Llavors, clar, que quan vas burxant i vas trobant més coses, clar, vas a saber el que trobaràs, no? Però de moment ja dic, lo raonable és pensar això a la fusió, perquè la fusió, diguem-ne, com ja tenim les zones gravitacionals, que l'expliquen, però la fusió, diguem-ne, que això més o menys ja genera les zones gravitacionals, però també pot generar en algun moment un flash, perquè de fet pensa que els gamma ray bars no és una cosa permanent que la tens allà i la posa ambient sempre, es fa un bar i s'ha acabat. I si no el detectes ja no tens res a fer. Llavors, clar, suposo que amb el temps pot la cosa millorar encara molt més, perquè ara es coneixen els curts i els llargs, però podràs conèixer altres característiques, podràs conèixer millor associar uns a uns tipus de galàxies i els altres a uns altres tipus de galàxia i anar trobant coses noves, però de moment hi ha això. Ja et dic, queda així. Alguna pregunta més? No? Doncs donem les gràcies. Ha sigut molt estimulant. Penso que els científics podran gaudir de problemes a resoldre molts anys, que sempre hi haurà novetats on entusiasmar-se i t'agraeixo la conferència, ha sigut molt interessant, molt instructiva. Suposo que ha fascinat a més d'un d'aquesta audiència i dels que estan en Zoom. I et tornem a donar les gràcies d'haver acceptat i d'haver-nos fet aquesta conferència. Molt bé, gràcies, Àngels.